Hola. A l'hora de preparar-nos per una activitat diàleg, si volem practicar la pronunciació d'alguna paraula que no estem segurs, us mostro ara uns quants recursos que ens poden ser d'utilitat. Un és el diccionari que ja coneixem, que és el diccionari Pons, que entrem una paraula, per exemple, heißen, alt, ara. Sí, bo. I veurem que aquí al costat de l'entrada tenim el símbol d'un altaveu. Si cliquem a sobre, ens dona la pronunciació. La qualitat del Pons no és molt bona. Tenim un altre diccionari que és molt millor en quant a la pronunciació. Bé, el que passa que és un diccionari monolingüe, que potser ara en principi no el farem servir tant. Si entrem la paraula heißen, suchen, aquest és el diccionari normatiu de la llengua alemanya, seria com un equivalent al diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans. Entrem a l'article complet i veurem que una miqueta més avall, aquí, que Aussprache significa pronunciació. També tenim el símbol de l'altaveu. Cliquem. Heißen. Aquí la qualitat és una mica millor. Però bé, què passa si no estem segurs de la pronunciació, per exemple, d'un verb en una determinada persona? Clar, aquesta entrada no la trobem al diccionari. Llavors, en la tasca, jo us recomanava anar en aquest recurs, que és molt interessant, en el qual hi ha la pronunciació de moltíssimes paraules en moltíssimes llengües i, entre altres, doncs, també les paraules amb desinències. Bé, per exemple, doncs, estàvem buscant Heisen. Ui, no sé què fa. A veure un moment, Hi. I en comptes de buscar l'infinitiu, doncs busquem heist, no? La tercera persona. També la trobem. Fins i tot tenim més d'un... Bé, tenim un exemple. Heist. La pronunciació és perfecta. I fins i tot tenim un exemple. Wie heißt du? Bé, doncs amb aquest recurs podem fer molta feina. Espero que us sigui d'utilitat.